El medrava. Aquesta negació, la muralla profunda, no la veus i et fereix. Gernació tumultuosa, tot un poble armat de llum. La llum es trenca, vidre damunt la pell i els músculs debades poderosos. Tant de vida de sobte rebullint, llum cega, encabritada, reguitnant. Rebutja i torna a rebutjar la nit imperiosa que la ferra. Ni un crit i tot és crit. I després és silenci, molt pur, molt dur, com abans fins i tot de qualsevol silenci. La sang t'acaba els dits del mar, el braç la galta. La sang embruta la sal, tan blanca. I després una mà renta l'altra. El mar s'ho perdona tot. La teva, la meva mort. Un oblit llis, perfecte.